Som el partit i l'organització juvenil més represaliats de la història del nostre país. Però també som aquells que mai no s'han rendit, aquells que mai no abandonen, aquells que mai no es cansen, aquells que sempre estan presents. Sobreviure a la dictadura, la poció màgica es diu cultura, i en poble rebel al Mediterrani, que s'aixecarà com un tsunami. I pels ateneus, casals populars, el cau, l'esplai, els pubs i els bars, hi ha una certesa que porta un destí, una flama encesa que marca el camí. Nits de rebella omplen les places, hem caigut al foc i ballat a les brases, torres humanes ja toquen al cel, la llibertat ha pintat un estel. Quan l'opressió es torna un fet, la revolució és més que un dret, però no tenim dret ni a somiar que aconseguirem sense lluitar. No hi ha sospita de rendició per qui milita per convicció. La història escrita pels